Bon dia, comencem. Falta encara molta gent, però sembla ser que hi ha hagut un accident en un tren i hi ha molta gent que ens està enviant missatges que estan aturats, però és igual, no podem esperar-los. Bé, moltes gràcies per ser aquí. Fidels a la nostra cita anual, aquest any celebrem aquesta jornada internacional Lingua Parcs, que hem titulat Ciutats, Arts i Experiències de la Paraula. M'acompanya a la taula, a la meva dreta, l'Isidre Sala, el director general d'Afers Multilaterals Europeus. A la meva esquerra, primera, l'Esther Franquesa, el director general de Política Lingüística. I a l'esquerra del tot, la Lola López, que és la comissionada d'Immigració, Interculturalitat i Diversitat de l'Ajuntament de Barcelona. Totes tres institucions fa anys que donen suport a la nostra activitat i per nosaltres és un plaer continuar col·laborant amb ells, sobretot amb aquesta voluntat de contribuir en totes aquelles tasques que puguin ajudar a fer la nostra societat més diversa, més equitativa i més rica. Passo la paraula en primer lloc a la senyora Lola López, que ens estarem esperant. Sí, potser. Perdona, que en els matins tinc una mica de l'estiu, estic sempre. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, felicitar a Lingua Parcs per unes jornades com aquestes. No recordo que l'any passat ens vam trobar pel 30 anari de l'associació, doncs també 31 anys no és poca cosa. No es valga molt cosa. Per tant, felicitar Lingua Parcs per les jornades i per tenir la capacitat d'estar treballant durant 31 anys i continuar encara. Continuar, a més, amb una temàtica sobre la qual tenim, jo crec, molta feina a fer. Estem en una societat, jo crec que cada vegada més diversa, i crec que la idea aquesta d'una societat homogènia, d'una societat on tots vestim de la mateixa manera, parlem la mateixa llengua i tenim la mateixa visió del món, és una cosa que ja no podem esperar al segle XXI. Llavors, un dels grans reptes és precisament quines polítiques o quines accions o de quina manera encarem el tema de la diversitat lingüística i de la diversitat lingüística a les ciutats, que és una mica la idea d'avui. Tots estaríem d'acord en que la diversitat lingüística és una riquesa, són llenguatges diferents, és com jo sempre dic que tenir un parell de cultures o dominar un parell o tres o quatre de llengües és com qui té dos o tres carreres universitàries, no? Que té el llenguatge, doncs jo que sé, de l'arquitectura i el de la filosofia i el del dret per entendre la vida, no? Pues si tens també el llenguatge i tota la simbologia de tres llengües, doncs tens moltes més eines per comprendre la realitat d'una manera molt rica, no? Per tant, mantenir viva no només la diversitat lingüística i cultural de Barcelona, reforçant la riquesa d'aquest multiculturalisme, sinó mantenir amb jornades com aquesta el debat, anar reflexionant per enriquir-nos sobre aquesta idea, em sembla molt interessant. I molt interessant i molt necessari. D'altra banda, hi ha un del programa de les jornades, per mi hi ha una cosa especialment interessant quan parlem d'interculturalitat, que és una de les meves àrees, que és que aquest any celebrem el centenari del naixement de Raymond Paniker i aquesta tarda es parla, per exemple, amb el programa, amb l'Agustí Paniker, l'experiència lingüística de la Índia. I a mi, com que sóc una gran fan del pensament de Paniker, m'agradaria llegir una frase, una idea seva que diu: les cultures es barregen, les idees es fusionen, les religions es troben les unes amb les altres i les llengües interactuen i es fan préstecs mútuament, potser com mai ho havien fet en tota la història humana.
Doncs aquesta idea, que además des de la visió de Pànic, que és la diversitat, sempre era presentada com el que jo també considero que és, com una gran riquesa, com un gran capital de l'ésser humà, la pèrdua de qualsevol dels aspectes d'aquesta riquesa, com podria ser, per exemple, la desaparició d'una llengua, doncs és, per mi és bastant dramàtic, no? I no només que es perdi en el món, sinó que una persona, per exemple, un nen d'origen migrant que té una família xinesa o massí, pel que sigui, aquest nen perdi la llengua dels seus pares, podem tenir, si donem el suport necessari perquè això sigui, perquè la pugui estudiar, etc., també em sembla una pèrdua dins del procés, diguem-ne, educatiu, de creixement i de socialització d'aquests nens, no? Per tant, jo no sóc, ja m'agradaria, experta en temes lingüístics. Per tant, la meva valoració sempre és des de necessitats que tenim de debatre, necessitats que tenim de parlar molt i de reflexionar sobre certes coses, algunes tan importants com la llengua, i això repeteixo una vegada més ja per acabar, que per tant agraïm moltíssim a LinguaPax per fer aquesta feina i per fer aquest esforç i desitjar-vos a tots que gaudim molt de les jornades. Gràcies. Moltes gràcies, Lola. Isidre Sala, director general de Fes Multinacional Multilateral i Europeus. Moltes gràcies, Mònica, i moltes gràcies a LinguaPax, no?, que ens hem convidat en aquesta jornada i un bon dia a tothom. Estem molt contents de participar un cop més en el sector internacional, no?, que té molt LinguaPax, a la qual nosaltres tenim suport. Que aquest any jo crec que ens permet un luxe, no?, que és aquesta oportunitat de parlar amb més profunditat sobre temes que probablement els que no estem tan propers en aquest món no tenim prou temps mai d'aprofundir, no?, aquest binomi llengua i ciutats, llengua art, llengua tradicions espirituals, que segurament a molts ens interessen, però no dia a dia ens permet, diguéssim, acostar-nos-hi i parlar-ne i gaudir-ne, no? També em sumo una mica el que deia la Lola, no?, l'any passat vam celebrar el 30 aniversari, doncs que l'X 31 aniversari, no?, a LinguaPax, Déu-n'hi-do, 31 anys, no?, crec que en aquesta sala hi ha gent que no té encara 31 anys, és possible, és la vida sencera de persones i adultes, i també perquè l'any passat també la UNESCO es va renovar també l'estatus, diguéssim, oficial, no?, a vosaltres a LinguaPax, en la qual és no només donar suport a la institució, que també, no?, LinguaPax, sinó també tot aquest món de promoció, preservació i activació de la diversitat lingüística i diversitat cultural, que fa falta, diguéssim, en aquest món que vivim, no? Nosaltres estem des de sempre molt interessats en la feina que esteu fent i venim suport des de la Generalitat, des de la Direcció General d'Afers Europeus, doncs perquè nosaltres la pregunta és multilaterals europeus, perquè nosaltres, al dir tot aquest àmbit d'institucions internacionals, multilateral, la UNESCO sempre ha estat una de les prioritàries, no? La UNESCO, que es dedica a educació, ciència i cultura, per nosaltres és fonamental estar bé en contacte, treballar-hi i tindre un tracte preferencial precisament per promoure l'educació, la ciència i la cultura catalanes. I això no ho podem fer sols, sinó que necessitem entitats com vosaltres, com LinguaPax, que també ens treballin i facin aquesta tasca tan rellevant que si no fem nosaltres ningú ho farà. I de fet, aquesta setmana, diguéssim, estem en celebració. Ahir vam participar a l'acte central de la setmana d'UNESCO amb la federació. Després d'una setmana passada de tot actes per diferents ciutats del territori, amb la qual, diguéssim, demostra aquesta vitalitat i probablement única, no?, de les més rellevants a nivell global en un territori tan petit, que hi hagi tantes entitats tan diferents que estan, que tenen que formen aquesta xarxa civil UNESCO, que estiguin treballant, diguéssim, tothom amb aquest àmbit de preservació i promoció de l'educació, cultura i diversitat.
És per això que nosaltres tenim des de fa temps convenis amb la UNESCO i és per això també que ara aquest any tot just acaba, no? Acaba el conveni que tenim actualment, el memoràndum que teníem amb UNESCO, i l'any que ve una de les nostres prioritats serà sense dubte renovar aquest acord per poder crear, establir, no? per poder donar continuïtat amb aquest marc de col·laboració amb la relació entre Generalitat i, per tant, de Catalunya amb la UNESCO. Nosaltres creiem que la feina que feu a l'Europa Pax és molt rellevant, dona una projecció internacional al debat, diguéssim, de qualitat en aquest àmbit, i de retruc també posiciona Catalunya com un actor, diguéssim, coherent i solidari en el que nosaltres molts cops defensem de nosaltres mateixos, no? Que és el respecte a la llengua i les cultures catalanes, doncs som coherents i volem que no només respecti la nostra, sinó que respectin totes. El que volem per nosaltres ho volem per tothom. I per tant, jo crec que és molt important que des de l'Europa Pax hi hagi una mica aquesta feina. I a més, també coincideix, no?, que l'any que ve serà l'any internacional de les llengües indígenes, no?, que són una manera molt, diguéssim, molt ancestral i molt important de veure i viure aquest món que vivim, no? Tal com diu també Nacions Unides amb la seva declaració sobre els drets dels pobles indígenes, que totes les generacions tenen un dret, diguéssim, a utilitzar, fomentar i transmetre a les seves generacions futures la seva llengua, les seves tradicions orals, el seu sistema d'escriptura i la seva literatura. I això, per desgràcia, no és tan fàcil, no? Justament en un món amb el qual tenim més mitjans que mai, no?, que tenim més capacitat i tenim més possibilitats, no?, de que tot això fos realitat, justament ens trobem que hi ha tot un seguit de llengües, probablement milers, no?, que estan en un risc molt important, no?, fins i tot de desaparèixer, sinó de veure el seu ús molt limitat i probablement reduït. I per desgràcia, aquestes coses, que hem tingut episodis, no?, es poden acabar amb molt de generacions, no?, coses que porten milers d'anys d'història, que pugui ser que amb un poc de generacions acaben desapareixent, no? Estem parlant de 500 milions de persones gairebé, que parlen unes 7.000 llengües, no?, i que ocupen un 22% del territori del planeta, doncs que és possible, no?, que per una, probablement un cosmopolitanisme mal entès, no?, que defensa unes molt poquetes llengües que parlen moltíssimes persones, sí, doncs puguin acabar desapareixent, no? I per tant, jo crec que des d'aquí és molt important que des de Lingua Pax i tota la gent que esteu treballant en aquest entorn, que feu aquest exercici, aquest esforç per intentar que això no passi i que al contrari que reverteixi i que es garanteixi, no?, perquè tenim els mitjans, no?, totes aquestes llengües i per tant cultures, maneres de veure el món, puguin continuar existint, i amb això tindreu sempre el compromís de la govern de Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sala. I ara té la paraula la directora general de Política Lingüística, la senyora Esther. Gràcies, presidenta, la directora general comissionada. Senyors i senyors, bon dia. Avui som aquí per un acte que protagonitza la llengua i això a mi sempre em fa feliç. Així, d'entrada, com a directora general de Política Lingüística, no sé si això em fa entrar prou. No, així, sent, tot i refredada. Doncs em fa feliç perquè la protagonista és la llengua, les llengües. Les persones som llengua, així de clar. Les persones som llengua perquè és amb la llengua que fem tota activitat. Configurem llengües amb la realitat, pensem, ens relacionem, som alhora una manera de ser, un factor identitari, però som també un instrument per poder viatjar pel món, per poder ser en el món. I per això les llengües són clau per a les nacions, són claus per al govern, són claus per a les persones mateixes. Però a més que nosaltres, com a persona, som llengua, les llengües són conversa, és una frase que nosaltres vam servir en el vostre programa i que he trobat preciosa. Les llengües són conversa perquè és amb la conversa que construïm realment el món. No som únics, no som sols, sinó que només som quan ens relacionem perquè som socials. Les activitats humanes es practiquen totes, pràcticament totes, amb la intervenció d'almenys una llengua. I la conversa és la base de la relació per poder mantenir una vida humana, diguem-ho així. Però a més ara les llengües de sempre, les llengües són nostres, les llengües són conversa, les llengües s'entrellacen
entre elles. Com deia el director, vivim en un món amb moltes llengües, vivim en un món amb gairebé 100.000 llengües, segons els que les cataloguen, més o menys encertadament, més o menys precisament, unes 7.000 llengües parlades per tot el món, i només 8 d'aquestes 7.000 llengües són parlades per 100 milions de locutors. La resta estan en franges diferents, i al final hi ha aquestes que tenen aquest perill d'extinció, viuen, encara que sapigueu que les llengües mai no moren. Les llengües no moren, es deixen de parlar, es deixen d'utilitzar perquè passes a utilitzar-ne una altra, o en tot cas perquè l'última persona que és capaç de parlar-la mor. Però les llengües es deixen d'utilitzar, i aquest és un element que hem de tenir molt clar, especialment des de les institucions que promovem a les llengües. Avui, internet, el comerç internacional, el turisme, la immigració, fa que aquestes llengües s'entrellacin molt més que no s'entrellaçaven abans, i que totes les llengües estiguin, de fet, sempre en espais que són molt oberts. I és per això també que molts governs preserven, intenten preservar, i s'esforcen i dediquen pressupost també a la matèria lingüística, perquè respon a interessos nacionals. Catalunya ha tingut sempre clara la força que té la llengua pròpia de Catalunya, les llengües pròpies de Catalunya, que vosaltres sabeu que en tenim dues, la catalana, que és pròpia de tot el territori, i que enllaça amb altres 7 veus més, 6 veus més, i l'aranès a la Vall d'Aran, que també és pròpia i que conviu amb el castellà i amb moltes altres llengües. En aquests moments, ja sabeu, la comissionada ho sap bé, que es parlen en aquest territori nostre unes 300 llengües, i aquestes llengües són per a cadascuna de nosaltres com les monedes tenen una doble cara, un valor racional i un valor instrumental. El cap ens permet d'utilitzar la llengua com una eina de comunicació i té un valor d'intercanvi, la feina per millorar-se realment, per integrar-se, o un valor emocional per sentir-se d'on ets, per sentir-se d'allà on estàs vivint. Dissabte fèiem un acte i un veneçolà d'origen saltenc de Salt cantava una cançó preciosa que deia "Som d'on naixem, som d'on venim", en un català impecable. Això és el que nosaltres volem, que les persones aquí a Catalunya no deixin, com deia la comissionada, la seva llengua, evidentment continuïn utilitzant la seva llengua de la mateixa manera com ens agrada a nosaltres utilitzar-la quan viatgem o quan viatgem a fora, i també tinguin l'opció clara de poder utilitzar la llengua catalana, que és la d'aquest país i, per tant, és la de totes les persones que viuen a Catalunya. Catalunya ha rebut de sempre, molta gent vinguda de fora. Aquests últims anys la migració internacional ha estat molt més forta i ha canviat el nostre paisatge d'una manera molt clara. La població vista des de la demografia pel que fa al naixement, doncs és molt més alta en persones nascudes a fora. En 1981 teníem un 1,5 de persones nascudes a l'estranger. En aquests moments tenim un 17,2% de persones adultes nascudes a l'estranger. Això és un tant per cent elevat, és un tant per cent, en tot cas, que ha fet una crescuda molt diferent. I a mi m'agrada de dir que això ens ha canviat, com és lògic, perquè som diferents, però som diferents perquè som diversos, però continuem sent i continuem volent ser un únic país modelat i pastat per llengües diferents i per maneres diferents, per religions diferents. Abans aquí només hi havia una religió i ara n'hi ha 13 que es practiquen a tot Catalunya. Som diferents, però volem ser un únic país. I per tant, el respecte a les llengües de les persones d'aquest país i el respecte a la manera de ser és exactament el que nosaltres promovem. També el fer que aquesta llengua nostra de país sigui la llengua de totes aquestes persones, perquè sigui una manera molt clara de dir que democràticament volem ser d'aquest país i d'una manera oberta. Per això celebrem que LinguaPax sigui perseverant,
amb la seva trajectòria, que com no seré jo menys, i també felicitaré pels 31 anys, i afegeixo que les estadístiques, veient com van les edats de les persones, ara diuen que els joves són fins als 34 anys, per tant, encara sou una entitat jove, teniu marge per recórrer si us compareu amb les persones, i per tant, doncs, molta feina per endavant, des de la Direcció General de Política Lingüística sempre us donem suport i esperem que continuem treballant amb una cosa tan important com és aturar-nos i reflexionar. Els governs necessitem que el pensament avanci, que el coneixement avanci, per després prendre millor les decisions, i per tant us agraïm aquesta bona feina que feu i que feu a més a més en col·laboració amb les entitats, amb l'Ajuntament, amb les persones i amb els entesos. Per tant, una bona per reflexionar sobre les llengües amb una temàtica tan interessant per les ciutats, les arts i el pensament i la tradició. Que discuteu molt, doncs que us pugueu quedar totes les sessions que girem segurament més endavant el que vosaltres heu dit i el que heu escoltat. Enhorabona i que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies, Esther, i moltes gràcies a tots tres pel suport en aquesta jornada i sobretot pel suport a la nostra trajectòria, a la nostra feina de cada dia, que com bé dieu, és complexa, difícil a vegades, però apassionant molt, molt més sovint que en els moments de dificultat. Per tant, esperem poder comptar amb la vostra col·laboració, amb el vostre ajut durant tots aquests anys que l'Esther ens desitja de llarga vida i per tant doncs, poder continuar efectivament reflexionant amb tots vosaltres i amb totes les persones que vulguin contribuir en aquest projecte per avançar en aquesta nova construcció del món que ens envolta. Durant aquesta jornada podem continuar efectivament reflexionant sobre el rol de les llengües en diferents àmbits de l'activitat humana, especialment a les ciutats contemporànies, i que han centrat aquest any tota l'activitat de l'entitat en això. En tant que espais d'interaccions múltiples i diverses on les pràctiques comunicatives evolucionen i es transformen permanentment. Enguany farem un èmfasi especial, ja ho han dit els meus predecessors, en la relació entre les llengües i les arts i continuarem incidint, afegint-nos a la commemoració del centenari del germà Pànica, en la relació entre les llengües i les tradicions espirituals que ja vam iniciar també l'any passat, si ho recordeu, especialment en la sessió que hem titulat Les llengües i l'esperit de l'home. I ens fa una il·lusió especial que la trobada tingui com a cloenda la conferència de l'escriptor, d'un creador en aquest cas, l'escriptor basc Bernardo Alxada, que serà demà a les 6:30 de la vespre. Des de LinguaPats volem seguir fent èmfasi en el reconeixement de la diversitat lingüística i cultural com a element essencial de la configuració del paisatge social i cultural actual, especialment pel seu potencial de generació de pau i diàleg, que és el nostre binomi, llengües i pau. I per això pensem que cal vincular les llengües amb les dinàmiques socials, culturals i tecnològiques contemporànies i mantenir la col·laboració i la cooperació amb entitats i organitzacions d'àmbits i d'entorns de coneixement més enllà de la lingüística i de la sociolingüística. Perquè les llengües, com deia abans la directora, formen part de tots els àmbits de la nostra vida i, per tant, no volem restringir-nos només a l'estudi estricte del que són les llengües. Tenim evidències que, en molts casos, les agendes globals pel desenvolupament... El nostre objectiu és també contribuir a situar en l'imaginari col·lectiu, però també en l'agenda pública dels governs i institucions internacionals, el reconeixement de la diversitat lingüística i cultural i la seva gestió igualitària i equitativa i fer-la visible de manera transversal en aspectes diversos de la vida social i cultural. Tenim evidències que en molts casos les agendes globals pel desenvolupament no arriben als seus destinataris finals precisament perquè no parlen les seves llengües. El 90% de les llengües del món estan excloses de l'escola, com deia la directora abans,
i els instruments de comunicació i de generació de coneixement d'un percentatge molt elevat de les persones que les parlen no coneixen o no coneixen prou les llengües oficials dels seus països, tot i que es dona per suposat que aquestes són el mitjà de comunicació entre els governs i els ciutadans. La nostra contribució, doncs, consisteix a conscienciar governs i organitzacions d'arreu que cal invertir en el desenvolupament de les llengües locals a través de dos eixos fonamentalment. D'una banda, l'educació multilingüe, basada en recursos de qualitat en les llengües familiars dels alumnes, i també a través de la producció de continguts digitals en aquelles llengües, perquè la marginalització dels seus parlants no es perpetuï per una exclusió gairebé completa dels processos d'informació i dels entorns de comunicació globals. Aquest any, els eixos de treball del LinguaPax s'han focalitzat en aconseguir una integració activa de les llengües des de tres perspectives diferents, ja ho hem dit, llengües i ciutats, llengües i arts i llengües i espiritualitat. Llengües i ciutats perquè entenem que és en les grans concentracions urbanes on es produeix la màxima diversitat i on cal actuar per tal de no només respectar-la, sinó fer-la visible i incorporar-la en l'activitat habitual dels ciutadans per afavorir la participació de totes les persones que d'una manera o d'una altra intervenen en la vida productiva. Llengües i arts perquè és a través de les expressions artístiques que es desenvolupen i es consoliden les diverses maneres d'entendre el món, tant de manera individual com de manera col·lectiva. I llengües i tradicions espirituals per fer aflorar també un element identitari i d'identificació personal i col·lectiva de primer ordre i per fer evident, enguany a través d'una figura capital com Raimon Pàniker, el potencial d'entesa i de pau que el diàleg interreligiós i intercultural pot aportar. Amb aquest esperit i amb aquest enfocament volem abordar el 2019, l'any internacional de les llengües indígenes, o el autòctones, com també s'ha anomenat. Des del vessant de la preservació i la revitalització, perquè seguim pensant que la diversitat lingüística ha de fer de contrapunt a la pressió homogeneïtzadora de la globalització, però també tenint en compte els rols i les funcions de les llengües expansives o hegemòniques. Més de la meitat de la població mundial parla només 23 llengües, és una xifra diferent, que dominen el paisatge lingüístic global i amenacen els ecosistemes de diversitat. Segons les dades de què disposem, dels 193 estats membres de l'ONU, es calcula tots els estats membres de l'ONU són multilingües. Es calcula que es parlen en total unes 7.000 llengües, com deia la directora, i d'aquestes, segons l'Atlas de les llengües de la UNESCO, 2.464 són llengües amenaçades, és a dir, un terç aproximadament. Fins ara, la diversitat lingüística s'ha abordat des de la perspectiva territorial. Actualment, però, 244 milions de persones són migrants internacionals, dels quals 20 milions són refugiats, un augment d'un 41% des de l'any 2000, la qual cosa està fent canviar radicalment els territoris on s'instal·len. D'altra banda, les eines i els espais de comunicació digitals afavoreixen que les persones ja no es relacionin en funció de la proximitat física, sinó a partir dels interessos comuns, i això també canvia radicalment els paisatges lingüístics. Per això ens hem de preguntar si la manera d'abordar la diversitat no requereix també estratègies alternatives que integrin les llengües en la manera de representar el món, que millorin les condicions de vida de les poblacions a través d'espais de protecció lingüística i reconeixement dels seus drets culturals, i potser buscar i incorporar noves i diverses maneres de percebre en l'altre costat. Passo la paraula a la directora de LinguaPax, que és la Alicia Fuentes Calle, que us farà la introducció de la jornada. Bon dia a tots. Simplement farem una petita introducció, espero no ser gaire redundant, però vaja, potser incidirem en alguna revista
que bastant s'ha alimentat a l'Ajuntament d'aquests dies, de l'Ideu, com van assolir. Sabem que el novembre acostuma a ser un moment molt farcí d'oferta cultural a Barcelona, que no es faci convocar ni públic, per tant estem molt agraïts dels que heu decidit omplir aquesta sala. Sabem que hi ha circumstàncies que ens impedeixen que estigui una mica més plena, però durant la resta del dia d'avui i de demà ens consta que aniran venint moltes més persones a les diferents seccions que hem plantejat en aquest moment. Per tant, esperem veure-vos ara i també que ens acompanyeu la resta dels dies. Com heu pogut veure el programa, volem parlar de llengües, però ho farem des d'anglès, no de tot freqüents. Sentirem parlar de la llengua societats, de l'any internacional de les llengües indígenes, de les llengües i les tradicions espirituals i de les llengües de la cruïlla de la recerca crítica i la reivindicació cultural. I parlarem sobre la diversitat lingüística, però no com una finalitat en ella mateixa, no com un fragment més de la cultura. Les llengües il·luminen i són il·luminades per altres àmbits del coneixement i la creació, i són aquestes cruïlles les que volem explorar, algunes d'aquestes cruïlles. És a dir, veure els vasos comunicants entre les llengües i la lingüística i altres àmbits del coneixement i de la cultura amb els quals estan completament interrelacionades. L'any passat, si recordeu, alguns de vosaltres que veig per aquí, que ja ens vau acompanyar, vam comptar amb noms destacats de la lingüística acadèmica global, per dir-ho d'alguna manera. Si recordeu, vam tenir Nicolas Cosma, que ens va parlar de llengües franques i globals, vam tenir Peter Austin, va parlar dels aspectes més pràctics i teòrics de la revitalització lingüística des del seu projecte a Soles a Londres, vam tenir Cindy McConey, que va tenir aquella visió més il·luminadora sobre les sociolingüístiques perifèriques de l'acadèmia, que són sobrevingurades, és a dir, les perspectives sociolingüístiques que poden provenir d'Àfrica, d'Amèrica Llatina o d'altres contextos. O Elizabeth Hamlin, per exemple, que ens va parlar de nous escenaris de la comunicació, sobretot en els entorns digitals. Vam tenir la sort i el privilegi de comptar amb aquest grup d'acadèmics internacionals, que tot estudiant de lingüística acaba tenint familiaritat d'una manera o altra. Però un any després d'aquest recorregut volem mirar cap a un altre lloc, com hem estat apuntant fins ara, i espero no repetir massa coses que ja s'han dit. El text de presentació del programa, citàvem amb Jim Ingold, com ha recordat la directora de Política Lingüística, quan declara que el món és una conversa, no l'objecte de la nostra conversa. És una reivindicació del món no com a mer coneixement, com a informació o paraula referencial, sinó com a relació ressonància. Els que treballem en àmbits de la cultura són classificats sovint en els calaixos del coneixement en què fragmentem el món. En el cas de Lingua Pars, doncs, ens consta que seríem aquells que treballen amb les llengües. Però potser hauríem de defugir o de repensar aquestes categories que fa temps que es desdibuixen en les maneres contemporànies de ser en el món i d'entendre la condició humana. Són categories antropològiques, com a mínim del segle XIX, i les cultures, les religions, les identitats, algunes altres, que tot i ser molt útils, impregnar la majoria de les nostres institucions, i també moltes de les seves inèrcies, ja no són el que eren, perquè la relació entre el món i la vida humana també ha canviat. I tot i que ho sabem, continuem pensant en la nostra vida cultural, les nostres institucions i la nostra acadèmia d'acord amb aquestes categories. La ideologia lingüística dominant en el nostre entorn sovint provoca, quan és dut a l'extrem, que les llengües esdevinguin o codis informacionals, com veiem doncs, amb la proliferació de llengües franques, aquesta associació de la llengua amb informació, o fins i tot amb una notícia que vam veure a l'estiu d'una proposta legislativa als Estats Units on es proposava substituir l'ensenyament de llengües, de segones llengües, per l'ensenyament de codis computacionals. Darrere d'aquesta iniciativa, que no sabem si ha prosperat encara, està en fase d'estudi, quina concepció, quina metàfora hi ha? Doncs hi ha la metàfora que les llengües no deixen de ser codis informacionals, codis equivalents als codis computacionals. És a dir, hi ha una ideologia lingüística que és la ideologia lingüística angloamericana, eurocèntrica, portada, diguem, a la seva caricatura. No? Hi ha aquesta tendència, que podem dir perillosa, d'una certa visió de les llengües, i una altra també, en aparences molt més ben intencionada, que és aquella que intenta fer èmfasi sempre la revitalització de les llengües, però amb condicions de convertir-les en emblemes, identitaris com si fossin marques o tokens o records turístics, no? I que en tot cas duen, de la mateixa manera que els codis, a la fossilització, a la llengua fòssil. Doncs que aquests fenòmens siguin freqüents
assumint vici d'una determinada direcció de la cultura i no hauria de ser només de l'interès dels lingüistes o dels agents de revitalització. Els fenòmens que detectem entre les llengües i la seva relació amb els parlants són indicis molt eloqüents de tendències més àmplies, però el trasbassament entre la sociolingüística i els altres àmbits de la vida cultural i del coneixement no es produeix sovint. Quan, de fet, el que batega en el fons de tot plegat del debat no són només les llengües, les cultures o les religions. Moltes veus, i aquest centre doncs, és un contenidor destacat a la ciutat d'aquesta mena de debats, moltes veus consideren que el nucli del debat és, de fet, el replantejament del que és humà. El que es posa en qüestió a la nostra cultura, en paraules d'un teòleg i filòsof de llenguatge, com ara Rowan Williams, és l'existència i supervivència d'un determinat tipus d'humanitat. Estem repensant, redibuixant què és humà, on comença i acaba aquesta condició, quins són els límits de la persona, quines són les condicions de la subjectivitat. I un lloc des d'on es fa tradicionalment aquest exercici són les humanitats. I molts d'aquí, que segurament sou amics de les humanitats, sabeu i sabem que estan en crisi profunda i torna a ser aquell lloc una mena de petit temple, no?, per fer aquesta mena de reflexions. Ara, com diu Marina Garcés, a Nova Il·lustració Radical, amb el seu talent habitual per a la diagnosi i per l'esperança experimental, diu, les humanitats no són un conjunt de disciplines en extinció, sinó un camp de batalla. Enfront de les humanitats en extinció, pensem en les humanitats en transició. I de la mateixa manera que les humanitats, pensem en les llengües. Llengües en transició cap a un nou sentit de la comunicació i per tant de la cultura. És per això que proposem aquí de mirar-nos les llengües des de llocs poc habituals. De moment, com ja m'ha apuntat, assagim unes quantes línies inicials. A Ciutats i Llengües volem mirar les ciutats com a llocs per a la imaginació geopoètica, si és com si permeteu aquesta grandiloqüència, però una mica mirem cap a aquest horitzó, de la mà d'una diversitat lingüística activa. En aquest sentit ens acompanyarà tot seguit a Vicenç Ferran. Després veurem la perspectiva de les organitzacions internacionals, l'articulació d'espais o polítics amb aquest mapa de diversitat lingüística en ment. I farem doncs, amb aquesta perspectiva de l'any 2019 com a any de les llengües indígenes. Quan parlem de llengües i tradicions espirituals, esperem trobar-nos en aquesta ocasió que també ens fa una il·lusió gran de continuar per segon any. El que volem destacar és una constatació. En un món fet avui amb molt bona part de paraula, tant dita com escrita, només la paraula pot ser dita en veritat que poder i sentit. La resta simplement soroll o spam, si em permeteu l'expressió. I quan parlo de veritat no em refereixo a la veritat informativa, no? L'enemiga de la qual seria la famosa postveritat, sinó a la veritat de la paraula amb energia humana, la veritat de la paraula d'allò de la gent que diu el que es creu. Com en altres termes apuntava Raymond Parker, precisament en algun dels seus escrits, com continuarem veient més tard. Per acabar, demà parlarem de llengües i arts de la paraula. Sabeu que rebrem els participants que hem tingut en residència a Olot, en la residència en Faber, durant tota la setmana passada. Han estat convivint, coexistent i compartint tres orientacions. D'una banda tenim gent més orientada a la teoria, a l'antropologia crítica. Hem reunit també persones més dedicades a les arts verbals, no només a la traducció predictible, no? de les llengües en literatura, sinó amb altres manifestacions artístiques a partir del llenguatge. I d'altra banda hem tingut agents activistes de la revitalització lingüística. Els farem, serà l'auditori, no serà aquí, els farem conversar entre ells i parlar en diferents moments dels seus projectes en curs. I com deia la presidenta, el programa clourà al vespre de dimecres al Col, com sabeu, amb una conferència de Barri Arbatxaga. Comencem a l'aula, continuem per l'auditori, tenim el hall, anem posat a grau escènic. Un seguit de mirades doncs, que poden confluir de maneres múltiples, aquí us les oferim, i esperem que trobeu alguna confluència de la vostra pròpia collita, doncs, amb les pròpies vostres metàfores, amb les vostres pròpies inquietuds, i que ressoni, esperem, activament en algun lloc de les vostres recerques i dels vostres camins, siguin els que siguin. Doncs, això és tot, moltes gràcies.